La Comissió Unitària del 28 de juny ha fet públic el cartell de les manifestacions que organitza en motiu del Dia de l'Alliberament LGTB i que aquest any pretén donar suport a la iniciativa d'una llei contra la LGTB-fòbia que promouen les entitats de defensa dels drets del col·lectiu. El cartell és respecte al 28 de juny, Dia de l'Alliberament, i el lema d'un país lliure de transfòbia i homofòbia és sobretot perquè s'està treballant, s'ha proposat una llei contra la transfòbia i l'homofòbia al Parlament de Catalunya. Aleshores era doncs, per reforçar aquesta reivindicació i bé, al marge de la concentració que hi haurà el dia 17 de maig, doncs, fer que el 28 de juny aquesta manifestació sigui també doncs, de recolzament a aquesta iniciativa. El cartell pretén simbolitzar aquesta lluita contra la LGTB-fòbia. Com és un país lliure, d'acord? És a dir, és com un crit de llibertat, és a dir, una cadena doncs, que simbolitza sempre el contrari de llibertat, és a dir, doncs, limitació, prohibició, es trenca doncs, amb el crit aquest. La Comissió Unitària ha convocat dues manifestacions, una a Tarragona el divendres 28 de juny i una altra a la plaça Universitat de Barcelona a les 18:30 del 29 de juny. Hi ha una manifestació el dia 28, és a dir, divendres a Tarragona, hi haurà autobusos des d'aquí per anar-hi. Serà el dissabte 29 de juny, al 6:45, a plaça Universitat, serà la manifestació, allà comença. El recorregut serà doncs, carrer Palai, Rambles i fins a plaça Sant Jaume, i després a la nit, també a plaça Universitat, hi haurà la festa a 9:45. Al finalitzar les manifestacions hi haurà la lectura del manifest que aquest any centrarà una part important del seu contingut en la llei contra la LGTB-fòbia com a eina d'alliberament. La comissió 28 de juny anunciarà la resta d'activitats de l'esdeveniment al llarg del mes de juny.